Inicialment no parlem del refugi, inicialment parlem de la casa del cap d'obres, un dels caps d'obres més importants que hi va haver a la zona és el senyor Keller, que moltes vegades per això també es coneix el refugi de Colomina com Casa Keller, i es va instal·lar a 2.400 metres perquè era una mica el centre de tots els estanys. A la capçalera de la Vall Fosca hi ha 30 estanys, distribuïts en diferents conques, i l'estany Gento és l'estany on va l'aigua de tots els que s'aprofiten hidroelèctricament, i el refugi de Colomina està per sobre l'estany Gento, i per això ens va instal·lar la casa en aquest lloc. En 1912, quan arriba l'empresa que construirà la central hidroelèctrica, que és Energia Elèctrica de Catalunya, la part principal de les obres l'havia de fer la zona dels estanys. Llavors, el director, el cap d'obra, per facilitar-se la feina, es va construir una casa en alçada, una casa a 2.400 metres, i és on se'n va anar a viure. Aquesta casa té la peculiaritat que és una casa prefabricada, això vol dir que la van pujar a trossos, uns paletes havien construït una base de formigó i a sobre van instal·lar la casa de fusta, que quan es veu recorda les construccions de Suïssa o del Canadà. Aquestes cases són cases de fusta amb un confort increïble perquè els caps de la central eren suïssos i ells ja venien de treballar a la zona dels Alps, en zones molt altes, i llavors van copiar el model constructiu que tenien. Aquí dalt les cases eren totes de pedra, cara nord, per exemple, no hi havia finestres pel fred, per evitar-ho. En canvi, aquestes cases venien totalment aïllades, amb un recobriment de fusta exterior, s'equipaven amb calefacció, tenien, lògicament, electricitat, i en el cas del refugi de Colomina van arribar a tindre fins i tot telèfon. O sigui, és un xalet de luxe instal·lat a 2.400 metres fa 100 anys. Algunes d'aquestes instal·lacions, quan queden en desús, se'ls intenta donar un altre ús per tal de reaprofitar-les. És per això que durant els més de 20 anys de col·laboració amb la FEC se'ls ha cedit 3 d'aquestes instal·lacions, com pugui ser la Colomina, Mallafré i Coma de Vaca, per tal que la FEC li pogués donar un altre ús com poden ser els dels refugis. Avui en dia aquests refugis o aquestes instal·lacions continuen sent propietat d'Endesa. El tema de controlar i de gestionar totes aquestes infraestructures es centra en un treball conjunt amb tots l'equip de guardes, que són realment els professionals que estan al front d'aquestes instal·lacions, i nosaltres, la nostra tasca és la de coordinació de totes les polítiques, tant de promoció com de crear o mantenir aquestes infraestructures en un estat òptim cara a l'usuari. Des del 72 fins al 85 va estar com a refugi lliure, estava obert, en bastant mal estat, i al 85 ja es va fer una reforma bastant important per l'època, i va ser quan va entrar l'Enric Lucas de guarda per portar-lo ja com a refugi guardat. A partir de llavors ja ha estat refugi guardat i han anat encadenant-s'hi remodelacions per fer-lo cada cop més al lloc on està, bàsicament. Bé, ja fa uns quants anys que s'ha engegat tot un pla estratègic de remodelacions i d'inversions en tota la xarxa de refugis de la Federació i que es concentra simplement a aconseguir any rere any a tenir unes instal·lacions, unes infraestructures amb més qualitat i més adaptades al que el públic d'avui en dia, que és usuari d'aquestes instal·lacions, ens demana. Les remodelacions, la veritat és que han sigut brutals, un canvi 100% per lo que és el refugi, un abans i un després. A més, hem ajuntat el que és l'edifici vell amb el nou, que jo crec que amb força encert, i d'aquesta manera guanyem confort pels clients, per nosaltres, espai pels clients, per nosaltres, i un rentat de cara que ja li tocava el refugi. Colomina en si mateix i davant d'aquest repte que hem tingut amb la seva ampliació, ha representat el fet de treballar juntament amb uns professionals
importants i que coneguessin aquesta particularitat de que el refugi és una instal·lació centenària i que l'actuació que s'ha fet anés molt lligada amb l'antiga construcció perquè l'entorn de la pròpia infraestructura quedés amb un conjunt unitari lògic. El refugi de Colomina, d'entrada, és el més alt, guardat. Aquí hi ha el que seria la nostra zona, la zona de carros de foc, Encantats Aigüestortes. Això ja li donaré un punt més ferèstec, potser, que tots els altres. D'entrada, l'accés també no és tan fàcil com amb tots els altres, fora dels mesos que funciona el telefèric. És un refugi de difícil accés. La zona que tenim del refugi cap a dalt és tècnicament alpina, això també li dona un fort caràcter. Del refugi cap a dalt no hi ha arbres, tot és roca i aigua, i això li dona també un punt bastant salvatge a lo que és la zona i el refugi en si. Aquí tenim polivalència d'activitats. Ens permet, és un racó en el qual podem fer activitat bàsica. De fet, venim a fer formació amb el primer nivell d'excursionisme, perquè tenim tot tipus de terreny. Podem treballar l'orientació, podem treballar les tècniques de progressió. Venim també, en quant a polivalència, amb temes d'alpinisme. Tenim parets per escalar amb roca, crestes per fer activitat de corda curta, que n'hi diem. És un paradís per l'esquí de muntanya. Fins i tot hi ha algun racó que es pot fer gel si trobes bé les condicions. Per tant, per nosaltres això és un petit paradís. Que la cosa és diferent que tu montis una casa per construir un refugi o aprofites una casa amb una història, en aquest cas que està vinculada a l'electrificació de Catalunya, a unes grans obres hidroelèctriques, i se li fa, com deia, aquest canvi d'ús i passa a un refugi de muntanya. La resta de refugis venen ja creats a partir de la necessitat del món excursionista, i en aquest cas no. És una miqueta més que un refugi de muntanya i d'excursionistes. És la casa d'aquest senyor que fa 100 anys ja visquia aquí, quan nosaltres no hi érem.